Hola, em dic Jordi, fa uns 30 anys que faig castells amb la colla Jove Xiquets de Valls. És una colla molt important, de les primeres que tenim més de 200 anys d'història. I bé, avui estic molt content perquè he fet l'actuació de Sant Úrsula, hem intentat un 3 de 10, hem estat a punt de carregar-lo i ha estat molt important perquè han vingut gent de tot arreu que ens han ajudat i a més la gent de la colla que feia molt temps que no venia. Fer castells no és només aixecar la mà, fer l'aleta, sinó que és una comunió de gent de diferents races, de diferents estils, amb ganes de tenir un objectiu comú, no? Bé, fer un castell és un sentiment molt gran. T'apreten endavant, t'apreten del darrere i el suport de tota la gent que estàs al voltant és el que et fa tirar amunt, no? És el que et fa sentir bé. Notes pressió a tot arreu, notes el escalfor del company, notes el segon que puja, que li agafes el cul, que l'apretes fort, que aguanta. I quan tu veus que ja no pots, el del darrere t'ajuda i el del costat també. Us animo que feu castells, és una gran experiència.